Arriba l'hora d'explicar-los històries personals, històries properes, històries marcades per l'accent local. I això ho farem des dels estudis de Ràdio Montblanc. Allí tenim la nostra companya Gemma Bufies. Gemma, bona tarda, bon dilluns. Com estàs? Bona tarda, molt bé. Escolta, ens estem ambientant en el que parlarem al llarg dels propers minuts. Sí, sí, descobrirem, de fet, aquest tram de final de la segona hora de programa. Talent musical 100% del Camp de Tarragona. Exactament. Arriba l'estiu i, com ja sabeu, les propostes musicals es multipliquen, però no només proliferen els festivals d'estiu, també hi ha propostes per tots els gustos i estils. I avui a Carrer Major parlarem d'òpera, malgrat que no us sembli massa això que hem escoltat que ens ha ambientat, i ho farem amb un convidat de categoria, com és en Carlos de Castellarnau, que actualment ell és tarragoní, però viu a París. A més, Castellarnau estrenarà la seva primera òpera al Liceu, el proper 5 de juliol. Benvingut a Carrer Major. Hola, gràcies. Gràcies. Sentíem aquesta música que no ens, potser els oients no els hi donava gaires pistes de que parlaríem d'òpera. No, perquè això és un quartet per clarinets. Sí, no té massa a veure amb l'òpera, però bé, sí, és una obra per clarinets, sí. Volem conèixer-te una mica, perquè hem dit això, ets Camp de Tarragona, ets tarragoní de naixement, però ara mateix ens estàs parlant des de París. La teva introducció al món de la música és curiosa perquè, clar, va ser autodidacta. Sí, jo soc nascut a Tarragona. Després, he viscut a Tarragona i Prades, o sigui que soc del Camp de Tarragona, sí. Vaig començar la música de manera autodidacta. Vaig estudiar, quan estudiava a la Universitat Laboral, a Tarragona, allí vaig començar a tocar la guitarra de manera completament autodidacta. I, d'aquesta manera, al final vaig anar a parar al conservatori. Vaig començar bastant gran, perquè vaig començar al conservatori als 22-23 anys. I a partir d'aquí, vaig començar a fer la carrera primer de guitarrista i després de compositor. Això ho he llegit en algunes entrevistes, que tu també ho afirmes, no? Que comences de gran, però també jo crec que és esperançador que aquell qui t'estigui escoltant i que potser diu, ostres, no? Ja m'ha passat l'edat, ja m'ha passat el moment de llançar-me de ple per voler-m'hi dedicar i tu ets la prova que és possible triomfar. Sí, mai és tard, vull dir... Jo vaig començar al conservatori, el que et deia, amb 23 anys. De fet, jo vaig estudiar electrònica industrial, que no té res a veure amb la música, i vaig començar a treballar d'electricista, una cosa completament diferent. Llavors, al començar a treballar, com que tenia diners, vaig apuntar classes de guitarra i vaig començar a compaginar la feina d'electricista pels matins i a la tarda del conservatori. Vull dir que és completament atípic, no? Perquè normalment la gent comença de petits al conservatori. I així, a poc a poc, us vaig anar fent i no, mai és tard, vull dir, es pot... A veure, sí que és cert que per la pràctica instrumental sempre és millor començar més jove, no? Per la qüestió física i sempre és millor jove, però, per exemple, per la composició, que és una feina més intel·lectual, pot ser a qualsevol edat, inclús millor si ets més gran, perquè hi ha més maduresa, no? També. Passar pel conservatori, perdona, digues. Sí que és cert que com a compositor pertanyo a una generació 10 anys més jove que jo. Els meus companys sempre han tingut 10 anys menys que jo, no? El qual està bé perquè així em sento més jove, no? Sí, no? Sempre està bé. Mira, Carrer Major, també som de generacions diferents i al final, no, Eduard, la suma de talents sembla que fa que el producte millori. Escombrem una mica també cap a casa. Sí. Vas passar pel Conservatori de Vilaseca i també vas tenir la sort d'estudiar amb Ramon Humet. Jo volia preguntar-te, ara que ets a París, què és el que t'emportes, no, de tota aquesta part de formació d'aquí, de la nostra terra, del Camp de Tarragona, que tu també abanderes que hi ha molt de talent local, també dius. Sí, el Conservatori de Vilaseca ha sortit molta gent. Sí, el Joan Margané, que també és d'aquí, des de la Selva del Camp, el Quartet Gerard, que són de la zona també. Amb el Ramon Humet va ser una sort trobar un professor així al grau mig, perquè
bueno, és un professor atípic, no? Que ens va mostrar molta música contemporània, molta música de creació, i va ser una mica qui em va portar després a dedicar-me a la composició, no? Després de Vilaseca vaig passar a l'ESMUC, on vaig estar... Bueno, primer vaig estudiar guitarra i després vaig passar a composició. Vaig passar un parell d'anys amb l'Agustí Charles, que és un altre compositor d'aquí. Mm-hmm. I després doncs, bueno, vaig aixecar a París un Erasmus i aquí em vaig quedar. De fet, has començat explicant doncs, aquest passat teu laboral d'una part més tècnica i amb aquests sons que encara ens acompanyen, tu també vas estudiar informàtica, perquè al final tota la part tècnica, no? Que a vegades ens imaginem que els músics creen de determinada manera i segurament no té res a veure amb com és el moment de composar. Bueno, aquí a París vaig estar a l'IRCAM, que és un, bueno, és una institució bastant coneguda amb la música contemporània, on vaig estudiar informàtica musical enfocada pues, a la composició. I bé, el que deies, a veure, la composició, com totes les pràctiques artístiques, doncs diguem que la tècnica té una part important, no? I, en fi, en aquest cas la tècnica ha estat molt influenciada per la informàtica, però bueno, no només això, vull dir, hi ha altres maneres de composar a banda a través de la informàtica. La peça que estem escoltant està bastant influenciada per aquest treball d'informàtica musical. És una obra bastant experimental. Què vol dir això, però? Perquè ens entenguem una miqueta, els que no estem avasats als processos de composició. És a dir, ens hem d'imaginar aquí una part artística que flueix en algun moment o inspirant-se per algun context concret o hi ha doncs, això, la informàtica i, per tant, la ciència fa que al final resulti una peça o una obra com la que escoltem. Mira, jo et puc explicar la meva manera de fer, ¿vale? O sigui, amb la informàtica musical jo el que vaig aprendre a fer va ser tractar el so com si fos una matèria, no? Perquè, clar, gràcies a que podem enregistrar el so i que podem analitzar i tractar-lo amb la informàtica, doncs vaig aprendre a composar com si el so fos una matèria, no? Llavors, el que... Bueno, això és una manera, vull dir, tinc altres, però diguem-ne que el que feia era agafar matèria sonora, no? I a partir d'aquesta matèria, doncs, intentar desenvolupar-la, no? Sons que tenen unes característiques, doncs, intentes desenvolupar-la a partir d'aquestes característiques, no? I tot això ho pots fer gràcies a la informàtica, no? A tenir uns sons gravats i poder desenvolupar-los també a través de l'escriptura dels instruments i tal. Bueno, és bastant tècnic el que estic explicant, no sé si s'entén, però així és com treballo, no? Per tant, ens hem d'imaginar que és una composició fruit de tancar-se l'estudi. Vull dir, aquí no pot vindre allò que potser idealitzem de vegades, que el compositor surt, se'n va a la platja contemplant l'horitzó i amb una posta de sol té la inspiració i aleshores flueixen uns instruments i acaba... A veure, després això depèn de cada compositor. Jo t'explico quina és la meva manera. Jo necessito confrontar-me a la matèria, no? Necessito aquest treball d'embrutar-me les mans, vull dir, treballar el so, trobar elements que m'interessen, elements que es puguin desenvolupar en el temps, que siguin fèrtils, no? Però jo necessito embrutar-me les mans. N'hi ha d'altres compositors que treballen diferent, no? Que, igual, com tu dius, que poden estar a la platja i imaginar una altra cosa. Vull dir que cada compositor té la seva manera de treballar, no? La meva és com a més física, no? No sé si dir física o més en contacte amb el so, no? De fet, et preocupa si s'entén o no s'entén, però sempre hi ha un punt d'unió, no? Tu fas la teva part creativa, crees una cosa física, sonora, i de fet hi ha tot un públic que allò ho rep. I tant sí com no, o ho entén o no ho entén, o li emociona, o li agrada o no li agrada. Vull dir que al final és un llenguatge que d'alguna manera ens entenem, suposo. Bueno, és la intenció, clar. Jo intento que s'entengui. A veure, vull dir, el que intentes com a compositor, almenys jo, doncs és generar un discurs que mantingui l'atenció i que
Bueno, intentar mantenir l'atenció de l'auditori, no? del que escolta, no? I tot això doncs, a través d'estratègies compositives. No? Després, tot això que estic explicant de la matèria sonora i de la informàtica és una part bastant experimental. Eh? Vull dir, després he fet, com la peça que sentíem, després he composat de maneres més tradicionals, amb la partitura, amb tècniques més tradicionals. No? Per exemple, l'òpera que s'estrenarà al Liceu, diríem que combina una mica les dues coses, no? Una part més de treball de matèria sonora i una altra part més treballada amb la partitura, un llenguatge una mica més clàssic, no? Entre cometes. Mm-hmm. Hi ha monstres que viuen per la seva curiositat. És gairebé, no sé si un títol de novel·la o un títol d'una sèrie, no? És com intrigant, desperta la curiositat. Com és que la vas batejar així? Bé, bueno, no vaig ser jo, eh? Va ser la Cristina Cubells, que és la lliuretista i és directora d'escena també. El títol el va proposar ella, a mi em va semblar molt bé perquè, com dius, és bastant misteriós i genera, com dius, curiositat. Sí, sí, sí. Mm-hmm. Qui serà? A veure, això de debutar. En el Liceu ja hi has passat, però debutar amb la primera òpera, això, no sé, encara et fa com pessigolles, no? El papallones a la panxa o com és? Home, jo tinc moltes ganes, moltes. Sí, home, és una oportunitat perquè, sobretot, bueno, primera que és un honor perquè és un lloc de prestigi i després perquè és una producció amb mitjans i bé, no sempre es tenen aquests mitjans a l'abast, no? Llavors s'ha d'aprofitar. Descrivim-la una mica, va, que sé que hi ha un baríton, sé que hi ha un actor, sé que hi ha un ballarí. Fem allò, una mica de tastet per fer venir ganes, no?, d'anar-la a veure. Clar que sí, home, el caramelet per enganxar l'oient, va. Sí, mira, a veure, com tipus d'òpera és un espectacle una mica, podríem dir, híbrid, perquè hi ha una part teatral, o sigui, l'òpera sempre ha estat la conjunció entre teatre i música, no? Però amb aquesta òpera diuen que el teatre té més pes que de l'habitual en una òpera perquè hi ha un actor i doncs, hi ha una part que és cantada, perquè hi ha un cantant baríton, i una altra part que és parlada, perquè hi ha un actor, no? Llavors, és una obra per cant baríton, actor, ballarí i quatre instruments, no? Hi ha contrabaix, acordeó, saxofó i clarinet, no? Que és un tipus d'instrumentació doncs una mica de cabaret, no? Sembla una mica més de música folklòrica o inclús de cabaret. I la instrumentació és així perquè el llibret està basat sobre un text de Baudelaire i diguem que aquesta instrumentació doncs, il·lustra una mica l'ambient decadent de Baudelaire, no? del poeta simbolista. Llavors, no sé si voleu, puc explicar una mica el llibret. I tant, sí. O sigui, l'obra està basada sobre un somni de Baudelaire, que és un poeta francès. És un somni, a veure, he de dir que no és una òpera per nens, eh? Vull dir, és bastant, bueno, és una temàtica així una mica, com deia, decadent. Eh? Però amb el somni ell explica que visita un prostíbul amb l'excusa que ha d'entregar un llibre a la mestressa del prostíbul. I allà dintre es comença a trobar coses estranyes. No? Es troba, bueno, passa per unes galeries, no? Tot és un ambient oníric, i allà es troba un cabinet de curiositat on hi ha de tot figures estranyes, fetus de les prostitutes. Bueno, i al final d'aquelles galeries es troba un monstre, amb el que és un fill de les prostitutes, amb el que manté un diàleg bastant banal. Bueno, finalment, el text de Baudelaire és una crítica a les contradiccions de la societat de la seva època i també una crítica al progrés, que és típic dels poetes simbolistes. No? Llavors, el que vam fer és basar l'òpera sobre aquest text, però diguem que no es tracta de representar el somni tal qual, com farien una òpera clàssica abans, no? Sinó que aquest somni, perdó, és explicat a través d'una emissió de ràdio, no? Com estem ara, justament. Així que el que veiem en escena és un locutor de ràdio d'un programa també una mica decadent, és un locutor així una mica macarra.
I ell doncs, és l'última emissió i explica aquest somni de Baudelaire. No? I al mateix temps que hi ha aquesta emissió de ràdio, succeeix una altra història paral·lela que no vull explicar, és sorpresa, però bueno, diguem que és una mica aquest ambient. Doncs deixem-ho així, amb la sorpresa, amb aquest interrogant. Jo crec que tots ens hem pogut fer més o menys una idea del que hi ha al darrere d'aquest dia monstres que viuen per la seva curiositat. Dimecres, dia 5 de juliol, a les 7 de la tarda, dijous, dia 6, també a les 7, i el diumenge, dia 9, a les 11 i a les 5 de la tarda. Aquells que en vulguin saber més, liceubarcelona.cat, i allí s'hi segueixen les pestanyes pertinents, trobant tota la informació i la manera com fer-se amb les entrades per poder gaudir d'aquesta composició de Carlos de Castellarnau. T'agraïm moltíssim que avui ens hagis fet confiança i hagis compartit aquests minutets en directe al carrer Major de les emissores de la xarxa del Camp de Tarragona. Moltes gràcies a vosaltres. Un plaer. I gràcies també a la nostra companya de Ràdio Montblanc, la Gemma Bufies, que cada dia ens porta històries sorprenents i que ens deixen amb la boca oberta, com aquesta que acabem d'explicar. Gemma, que acabis de passar un bon dilluns. Fins demà. Igualment, fins demà.